gala que integra personas con discapacidad y sin discapacidad no tendría que ser solamente una gala, tendría que ser en la vida real de día a día. Yo no me noto diferente a otra persona que no tenga discapacidad, tengo mis limitaciones, pero soy muy capaz de hacer muchas cosas. Jo crec que és una iniciativa magnífica i ho és per tothom. Ho és perquè la gent doncs, que pateix algun tipus de discapacitat té l'oportunitat de fer coses importantíssimes, però també és un gran aprenentatge per, en aquest cas, pels estudiants de música del conservatori, ser capaços d'entendre aquest tipus de gent i integrar-la, em sembla que és magnífic. Nunca había actuado en el liceo y es la primera vez que lo piso. Y la verdad es que he pasado muchos nervios, aunque no lo parezca. Y ha sido una experiencia muy bonita y creo y espero que se vuelva a repetir otra vez. Quan estàs a dins i a més participes amb gent que realment ho sent tant, és tan emocionant, és, bueno, no sé, super, el doble gratificant, jo crec.